Cal que tinguis present que Zotero deixa totes les referències a la col·lecció La meva biblioteca. Després pots deixar les referències a tantes col·leccions o subcol·leccions personals com vulguis, que això no significa que es dupliqui la referència. Significa que la referència que està sempre desada a La meva biblioteca es pot visualitzar des de diferents col·leccions. Per desar referències a col·leccions i subcol·leccions, només cal que seleccionis la referència i l'arrosseguis a la col·lecció que desitgis. Si vols desar un grup de referències, selecciona-les totes amb el ratolí i la tecla Control i arrossega-les a la col·lecció de destí. Recorda que quan importes referències amb l'eina Zotero Connector, pots indicar a quina col·lecció vols que es faci visible la referència. Zotero la desarà a La meva biblioteca i també la farà visible a la col·lecció seleccionada. Thank you.